I avui fem una versió diferent d'un curri de peix. El farem amb llet de coco, cilantre fresc, all, gingebre, curri en pols picant i flocs de xili. Comencem la recepta d'aquest curri de peix fent un bon sofregit amb ceba vermella, gingebre i all. Això és per una o dues persones i amb mitja ceba, un trosset petit de gingebre i un parell de grans mitjans d'all. I quan el sofregit ja està a punt, hi afegim un tomàquet pelat, sense llavors, tallat a daus, i el deixem coure uns 10 minuts tapat. Bé, el sofregit de tomàquet ja està a punt, ja han passat aquests 10 minuts, al final han sigut un quart d'hora. Ara hi posem una culleradeta de xili amb escames, una cullereta de cúrcuma, remenem, mullarem amb la llet i hi posarem el peix. Aquí ho tenim, ja hi hem afegit les espècies i la llet de coco, posem el peix, ho portem a ebullició i quan sigui cuit ho retirem. I aquí tenim aquesta versió del curri de peix emplatat, amb cilantre fresc picat per sobre per donar-li un toc final.